Molts de vosaltres vos preguntareu per què s'està obrint altra vegada el carrer Major. Des de Compromís volem fer-vos un resum per explicar-vos el perquè d'esta obra ara. El 2007 es va obrir el trànsit del desdoblament de l'antiga Nacional 340. En aquell temps, el Partit Popular, que governava al Balà dels Sorells, va prometre que faria les obres al carrer Major per deixar-lo com un carrer més del poble, promesa que varen incomplir. En 2008 es va presentar un projecte de la Conselleria per a fer la reforma integral del carrer Major per més de 7 milions d'euros, projecte que no se va fer. Aleshores governava Vicente Almenar. Eixe mateix any, 2008, el Partit Popular va fer una moció de censura a l'alcalde del seu partit i va oblidar per complet el projecte del carrer Major. Van passar 7 anys en els que nosaltres, des de Compromís, sempre preguntàvem per les obres del carrer Major. Però no va ser fins al 2015, mesos abans de les eleccions, quan el Partit Popular va iniciar unes obres al carrer Major entre els trams de Barraques i Camí de la Mar. Aquestes obres no contemplaven la substitució de les séquies residuals i eren molt inferior al projecte de conselleria. Des de Compromís vam denunciar aleshores que ja que s'obria el carrer, eixe era el moment de fer tot el possible per fer les obres d'infraestructures definitivament. Per desgràcia, el projecte que pretenia fer el Partit Popular i que finalment va executar només contemplava una part d'eixes obres i deixava fora del projecte les conduccions de les aigües residuals. Com que intuïem que les fecals no s'anaven a tocar, vàrem insistir en demanar el projecte per veure què era el que s'anava i el que no s'anava a fer. Però el govern d'aleshores del Partit Popular ens va dir que només tenien uns plànols i que no tenien el projecte sencer. Quan es van iniciar les obres, vèrem que efectivament les canonades d'aigües residuals no estaven programades i que l'obra no s'anava a executar de forma correcta. En aquell moment començàrem a demanar amb més insistència que es rectificara el projecte i que s'inclogueren les canonades d'aigües residuals a l'obra. En diversos butlletins de la revista El Fanal advertirem que si no es feia bé l'obra, en el futur s'hauria de tornar a obrir el carrer per a fer el que no s'havia fet. Per desgràcia, això que dèiem en 2015 s'ha produït. I ara, per a corregir i acabar d'una vegada amb allò que el Partit Popular va fer malament, ens ha tocat obrir novament el carrer per instal·lar les canonades d'aigües residuals com Déu mana. No ens agrada tindre que trencar una cosa que està feta de fa poquet temps, però per desgràcia hem hagut de corregir les errades anteriors, tot i haver-ho advertit en el seu dia. L'obra que s'està fent ara deixarà ja en condicions totes les canonades d'eixe tram del carrer. Està finançada per la Diputació, la Conselleria d'Agricultura i Emergència Climàtica i amb diners propis de l'Ajuntament.